Esta vesprada hem celebrat la tradicional cabalgata de Reis. Una vegada més, els treballadors de l'empresa Fobasa, responsable de la neteja de la nostra ciutat, han estat, com sempre, a l'altura de la seva professionalitat. En esta ocasió, més si cap, ja que durant estos 2 últims anys de pandèmia no hem pogut celebrar esta tradicional cabalgata de Reis com toca, en aquesta il·lusió en la que es donem els més menuts, quan veuen aquests Reis Mags dalt de les seues carrosses, en aquest cas dalt dels seus vehicles, en aquesta alegria, aquestes cares de felicitat que se veuen en el carrer. Com a regidor de serveis urbans em sent orgullós de ser el responsable polític d'esta magnífica plantilla. Ja els ha dit en moltes ocasions i avui aprofite també per a dir-lo seu d'una manera distinta. Em fan molt feliç el meu treball. És una gran plantilla de professionals que es deixen el poble cada dia net. També vull transmetre les meves felicitacions a Sara Benavent, funcionària de l'Ajuntament i responsable de la supervisió d'aquest contracte. A Cristina Gressa, cap del servici d'Alcira, d'esta empresa, de l'empresa Fobasa, i a tots i cada un dels membres d'esta plantilla tan professional. De veres, moltes gràcies a tots. Si vosaltres no estiguéreu, la nostra ciutat no estaria lo neta que sempre està. A pesar de que rebem crítiques, no feu cas d'elles. Alcira està neta. Alcira és una ciutat neta gràcies al vostre esforç, al vostre sacrifici i a que sou uns grans professionals. Avui ho heu demostrat en un test rècord en deixar Alcira completament neta després de les quilos i quilos, per no dir tonellades, de confeti que hi havia en tots els carrers. Si una vegada més, gràcies i mil gràcies.